Hola, què tal? Benvinguts. Ens trobem en un lloc fantàstic de Manlleu, el meandre de la Devesa, l'embarcador del Ter, la passera del Ter, el passeig del Ter, digueu-ho com vulgueu, i estem en companyia d'un noi molt jove, perquè ell té tan sols 16 anys i es diu Biel Costa. Hola. Hola, Biel. Moltes gràcies per convidar-me. Molt bé, un plaer poder comptar amb la teva presència. Ell és un jove manlleuenc que de jove a jove ha començat ja a aficionar-se al món del teatre, del cinema, en fi. No sé si el teu pare va explicar que havia sigut el meteoròleg de TVO. Sí, ostres. Sempre em va parlar, no?, de la seva aquesta etapa. Aquesta etapa, no? I sí, que de tant en tant encertava el temps i tot. Sí, sí. De tant en tant, també. Molt bé, molt bé. Doncs sí, en Josep Maria Costa havia sigut el nostre meteoròleg. Escolta, Biel, de què et ve l'afició així? Bé, jo des de ben petit que sempre m'han dit que sóc així una mica inquiet, no?, que sóc tan expressiu i això, i doncs, però començar com a tal al teatre va començar aquí a Manlleu, amb el Serpent dels Menuts, que em van donar l'oportunitat el 2018 de ser el narrador del Serpent dels Menuts, i mira, aquí em va agradar, vaig veure que aquí hi podia haver un camí, i vaig anar treballant i anar fent, perquè és un món que s'ha de picar molta pedra, t'has de moure molt. Tens 16 anys, només. Sí, I has de començar a picar pedra tan jovent, Sí, sí. Jo sempre ho diem amb el meu pare, que els meus pares que m'ajuden molt, has de sembrar per després recollir. Per recollir, això és veritat, això és cert. Sí. I quines coses has fet ja que diguis, oita, jo això m'ha acabat d'animar que la cosa tiri endavant, perquè és un món que no és fàcil. No, gens. O sigui, quan vaig començar, clar, ja, són molts càstings, o sigui, perquè t'agafin en algun projecte, abans has de fer molts càstings. O sigui, no és un món gens fàcil, i penso que està també molt idealitzat i no és així. Però bé, el meu punt, penso, com d'inflexió va ser quan vaig tenir l'oportunitat d'estar al Polònia, de sortir al Polònia per primer cop. Allà penso que, ostres, va ser un plaer per mi perquè... Quants anys tenies aquell moment? 14 anys, 14. Diria. Sí, 14. Sí, va ser allà va ser el punt d'inflexió, diguem? Sí, jo penso que sí, perquè amb el Polònia he crescut des de ben petit i va ser un somni estar allà. Jo de petit ho deia la meva mare... Jo vull sortir aquí de gran. I la meva mare em deia, oh, va, home, què dius aquí? Això és la tele. I, ostres, va ser brutal. I com et va sorgir l'oportunitat d'anar-hi? Bé, doncs vam enviar vídeos de fent imitacions, que des de ben petit que faig imitacions, al portal de càsting de Minoria i de TV3. I, doncs, inesperadament, al setembre, a l'inici de temporada, vaig rebre un correu i que em va sobtar, doncs, que els havia agradat. I que, bueno, que en algun dia doncs, comptarien amb mi i va arribar l'oportunitat. Quines són els que fas més o quins t'agrada més de... D'imitar. Sí, ostres, d'imitar. Ara m'agrada molt en Xavi Hernández, l'entrenador del Barça. També tinc en Carles Porta, en Mariano Rajoy, també, ara ja està més retirat. Però vaig imitar el Polònia, de fet, també, un dia. Hi ha personatges més fàcils? Bé, bueno, suposo que sí, no? Sí. Els tries perquè tu et sentis còmode i que vegis, no? Jo realment aquest sí que el puc, exacte. Oi? Exacte. O sigui, hi ha personatges que de seguida que els veus ja dius, ostres, aquest ja en surt, no? I no saps com, però ja tens l'instint, no? Ja et surt. Però en canvi hi ha altres personatges com, per exemple, en Xavi Hernández, del Barça. Doncs gairebé vaig tardar un any, a saber imitar. Un any? Un any. I llavors què fas? Et poses davant d'ell i vas mirant vídeos? Jo el que faig que em va molt bé, com que també imito els del Polònia, no? Em poso el real i l'imitador. I vaig traient coses de cadascun. Em fixo molt de veu, gesticulacions, tics, cops de veu... Però això porta molta feina. Sí, sí, sí. Són ganes, jo penso. O sigui, sí, és temps i passió i... És la meva distracció, per dir-ho així. Creus que això del Polònia t'ha obert una mica més les portes? Sí, jo penso que sí. Clar, és un honor poder sortir allà algun dia. I, per tant, també et dona un cert prestigi, no? I penso que això, doncs, també t'ajuda a visualitzar-te, a donar-te una mica a conèixer. Sí, sí. Només té 16 anys, eh? Per tant, compte, eh? Compte. Un altre dels projectes importants, o jo diria poder... No sé si el més important que has fet, evidentment que amb 16 anys tot el que has fet és important, perquè
no és fàcil fer-ho, no? Però aquest film que es titula Harmonia, que és una història basada en fets reals, sí, que la vau estrenar ja fa uns dies, el 1 d'octubre, correcte, i que de tanta gent doncs, s'han hagut de fer, fa pocs dies se'n va fer una altra sessió. Sí, sí. Què ens pots explicar? De què va aquesta Harmonia? Bé, doncs Harmonia, com bé has dit, és un projecte que neix d'una història familiar basada en fets reals d'una cosina de la meva iaia, que el meu pare doncs, ha estat portant en recerca des de ja fa més d'un any, jo diria, i doncs, que ha anat investigant, trobant coses, hi ha coses que no quadren. Es deia que la nena va morir quan tenia 2 anys, però molts registres no quadren i doncs, treballem en la idea doncs, que poder no va morir, no? I que qui sap si va ser una dels infants del franquisme, no?, que es donaven en adopció i això. I el film doncs, tracta d'això, no? És tal qual la història que hem investigat, evidentment amb un final fictici, perquè el real encara no el sabem. El real encara, diguem, perquè m'imagino que aquest treball que va fer en Josep Maria, el teu pare, és un treball de temps, d'anys, sí, diria jo, no? Sí, sí. No, no, és un treball d'esperar. Que si no, si al final l'heu hagut d'adaptar és perquè encara... Exacte. Pot anar buscant, encara segueix, sí, buscant, sí, tibant, sí, del fil, a veure si realment... Estem tibant del fil encara buscant, de fet, ara fa poc li van acabar de confirmar el dia que va néixer l'Harmonia, i sí, de fet en el film, quan anàvem fent el guió, era molt bo perquè, clar, com que el basem en fets reals, teníem una primera versió de guió i l'havíem de canviar perquè havia arribat una nova informació del cas i per tant ho modificàvem, no?, en el guió de la pel·li. Per tant, és molt basat en fets reals, jo penso. I és això, és una història llarga, que s'ha d'anar coent a poc a poc. Una història que m'imagino els actors, els que hi participen, no n'hi ha cap de 16 anys, deuen ser tots molt més grans. Sí, doncs sí, sí. Tots són més grans. Bastant i... més grans, sí, alguns. Sí, sí, vull dir, ja són actors professionals, per dir-ho així. I ells, com accepten que un jove de 16 anys els pugui dirigir i els pugui manar, sí, no? O sigui, segur que ho accepten bé, no? Però no, per un actor ja, sí, una, sí, mica d'allò, tenir un jove de 16 que els dirigeixi... Això era les nostres pors, no?, al principi, perquè pensàvem, ostres, clar, ens enfrontem a aquest rodatge, m'enfronto a aquest rodatge sense experiència, clar, en el món de la direcció. Aquesta és l'altra, tu, sí, que t'enfrontes amb tota aquesta gent que alguns ja són veterans, sí, i que tenen, sí, experiència. El primer dia que et trobes a davant de tota aquesta colla d'actors, quina és la teva... Bueno, jo crec que nerviós gens, perquè et veig molt tranquil, molt relaxat, bueno, i amb els peus molt ben posats. Déu-n'hi-do, no, però... No, no, els actors, doncs, són la majoria gent d'aquí Manlleu, o de l'Esquirol, o sigui, molt propers, que ja ens coneixíem i que ja els havíem anat explicant el projecte i que, bueno, doncs vam parlar amb ells i... moltes facilitats, de fet, des d'aquí els hi agraeixo molt tota la disponibilitat que hi han posat. I sí, sí, no, i quan em vaig enfrontar al rodatge, clar, o sigui, quan abans de començar deia, pensava que seria més fàcil, però ara que ja l'he acabat, Déu-n'hi-do lo complicat que ha sigut, perquè vam iniciar el rodatge, és molt també complicat quadrar horaris d'actors, anar a parlar amb els llocs on has de gravar, permisos de gravació... Perquè si no tinc mal entès... Ho heu fet amb mòbil tot. Sí, sí, sí. Nosaltres aquí les grans càmeres i un mòbil fa virgueries. Com canvien els temps, perquè no sé per què hem de moure tant merder. Amb mòbil tot. Sí, sí, sí. De fet, era un repte que ens van proposar, fer un rodatge low cost, que ara se'n diu, no? Sí, sí. Sense recursos, i vam dir, doncs, amb el mòbil, no? Amb el mòbil que, de fet, actualment tenen una molt bona resolució de càmera. I doncs, sí, sí, ens vam aventurar amb un mòbil, 2 trípodes, i res més, ja està. Molt, sí, bé, sí, molt bé. Bueno, i després d'aquest projecte m'imagino ja que no es para això, eh? No, això no. Ja no té aturador, aquí ja... No, no, de fet, s'acopa-lo. Ara ja estàvem parlant amb el meu pare fa uns dies de ja què podem fer quan acabi això Harmonia, un nou projecte, un nou curtmetratge de cara l'any que ve, i jo li deia, ostres, ja, a poc a poc, però que evidentment tenim moltes ganes de seguir fent alguna cosa i de fer alguna cosa més. No? T'apreta molt el pare o no? No, no, però... No? No, bueno, ell hi posa moltes ganes, Això ganes. Ja ho sé, això ja ho conec, això ja ho sé. Sí. Això per suposat.
I la veritat és que m'ajuda moltíssim i que sense ell tampoc res seria possible, i la meva mare també. Evidentment. Ja fa, diria, un any i mig gairebé vaig acabar de rodar una pel·lícula, L'Escanya Pobres, que és una coproducció de TV3, on allà sí que va ser el meu salt, no?, el llargmetratge, perquè havia fet com a actor diferents curtmetratges, però una pel·lícula, ostres, va ser la primera, i vaig estar superben acompanyat al costat d'actors com en Bori Ruiz, la Laura Conejero, l'Àlex Brendemú, la Mireia Vilapuig, vull dir, al costat de tots ells també s'aprèn molt, vull dir, i des d'aquí també agraeixo molt l'oportunitat que em van donar, i sí, sí, tinc moltes ganes de veure aquesta pel·lícula, que estem allà super expectants, sabíem què en surt. Ja per acabar, una cosa que em sembla que té continuïtat del pare és l'atletisme. Sí. Oi? El pare, autor molts anys de l'atletisme, tot i que sí, ara ens ensenyava una mica la panxeta, però exacte, i l'avi, i tant, l'avi, i tant. Sí, sí. I tant. Tu no, també t'agrada aquest món, sí, de l'atletisme. Sí, sí, jo des dels 6 anys que faig l'atletisme, ara ja no en faig tant, perquè pel confinament suposo que va passar moltes cases que vam deixar de fer coses, no? O sigui, després vam canviar-nos una mica l'estil de vida, i sí que és veritat que després m'he centrat més en el teatre, però no, l'atletisme és una cosa que porto dins encara, i sí, sí, és de família, això. Molt bé, molt bé, perfecte. Doncs, escolteu, apunteu-vos bé aquest nom, Biel Costa. El futur és seu en el món del teatre, el món del cinema, en el món que tu et plantegis, n'estic convençut. Moltíssimes gràcies. I felicitats, de veritat, felicitats sinceres, perquè un jove amb 16 anys amb aquesta empenta, la veritat és que no se'n troben gaires. Ostres, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Tornarem en una propera, amb un altre convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.